Com cada any, l'inici de la Diada Nacional de Catalunya ha estat marcat per l'acte institucional i l'ofrena floral al pont de l'Eix Macià, que ha començat puntual a les 10 del matí. Enguany s'hi han adherit una cinquantena d'entitats, però els primers en fer l'ofrena han estat els representants de l'Ajuntament de Sabadell. Una diada doncs, que sobretot el que volem que sigui de totes i tots els sabadellencs, una diada doncs, òbviament on tothom se la senti a seva, una diada doncs, de tots els catalans i catalanes, no? I per tant un any més doncs, amb total normalitat poder-se celebrar. Isidor Fernández, membre de l'Associació de Veïns de Can Déu, ha estat l'encarregat de llegir el manifest i d'aquesta manera commemorar el 50è aniversari de l'entitat veïnal. En ell ha destacat la defensa de la llengua, la cultura i l'autogovern com a principals eixos de convivència al territori català. La melodia l'han posat els cantaires de Can Feu, que han entonat l'himne dels segadors, acompanyats per uns quants curiosos allà presents. Pel que fa a la plana política, tots els partits amb representació al consistori han participat de l'acte, excepte Vox.